Vaja, plou i fa sol. I sí, és la lletra d'una cançó coneguda i també d'una història plena de química. Mireu! Mireu, aquestes fulles, amb el sol i l'aigua, aconseguiran una cosa extraordinària. Prendran el CO2 de l'aire i en tornaran carbohidrats i l'oxigen que respirem. Sabeu que al món ara mateix hi ha centenars d'equips treballant per aconseguir la fotosíntesi artificial? Això és química. És clar que l'aigua, tan bon punt cau a terra, res bo no li espera. Processos industrials, ramaders i la pròpia activitat humana la desmilloren i la utilitzem com a evacuadora de residus. Les depuradores, mitjançant processos físics, biològics i químics, aconseguiran eliminar bona part d'aquests residus. Però no tots. Biòlegs i químics de tot el món treballen en equip per la total descontaminació d'aigües de nitrats i residus farmacològics. I ho fan d'una manera extraordinàriament genial. La pila biològica, on els compostos orgànics s'oxiden generant protons i electrons que produiran energia elèctrica. Finalment, un cop acabat aquest procés, només farà falta clorar l'aigua i ja serà apta pel consum. Aquí també hi ha química. Com heu vist, una història plena de química, amb 3 subtrames de final incert i cabdals per la supervivència i el benestar de la humanitat, on la química hi té un paper primordial. Contra el canvi climàtic, amb la fotosíntesi artificial emprant el CO2 com a matèria primera, amb l'accés a l'aigua, tractant i potabilitzant les aigües residuals per tornar-les en la natura amb la mateixa puresa que ella ens la dona. I amb l'accés a l'energia, amb els processos industrials que s'autobasteixen o buscant i trobant noves maneres per emmagatzemar-lo. Això és química. La química regeix les nostres vides, com és natural.